Molt bones, què tal? Benvingudes a esta nova píndola formativa d'Amic Directes en la qual aprendreu les cosetes, els entramats que té Twitch, un poc el funcionament, la gestió i les configuracions necessàries a la plataforma Twitch per a que pugueu començar a indagar i a fer directes. Em presente, jo sóc Aitor, IETV, creador de contingut a les xarxes, tant a Twitch, YouTube i la resta, totes les bandes, i avui vos vaig ensenyar, vos vaig introduir a este món de Twitch, a la seva web, a la plataforma, a les configuracions, per a poc començar a tindre endreçat el canal i començar a fer els teus directes. Anem allà! Això que esteu veient ací és twitch.tv, és la plataforma, és la seva web, és el primer que us trobareu al entrar a la seva pàgina. Com veureu, al principi en el centre tenim totes les recomanacions de directes que ens fa la pròpia plataforma i a l'esquerra tenim els canals que nosaltres seguim i que també altres que ens recomana. Però el primer de tot que heu de fer per a començar a navegar és fer-vos un compte a Twitch, i és que heu de vindre-vos així d'alta a la dreta i si no el teniu creat, donar-li a registrar-se per a poder començar a configurar i poder comentar els directes i fer totes les funcions necessàries que cal aprendre i fer a Twitch. A nivell espectador podeu vindre a esta banda de l'esquerra a explorar on podeu filtrar els directes que voleu consumir segons la categoria que vulgueu trobar, no? I d'altra banda també podeu filtrar així en canals en directe per a poder afegir l'idioma a la transmissió i, per exemple, buscar directes única i específicament en la nostra llengua, en català. Però la qüestió és que hem vingut així per aprendre la configuració, per aprendre tot el que s'ha de fer per dins en el teu perfil per a començar a tindre el teu canal preparat. Així que el primer de tot, se n'anem així al botonet on ens du al nostre perfil i ens anirem a configuració per a començar a fer tot. De primeres podem començar per la part més boniqueta, que és posar la vostra foto de perfil, no? La imatge que voleu tindre a Twitch, quina voleu que siga la imatge del vostre perfil, el banner que eixirà al fons del vostre perfil així en Twitch, i després, lo important, quin voleu que siga el vostre nom d'usuari, la vostra biografia, allà heu de posar-vos un poc creatius, no? Per a crear l'atenció dels qui entren al vostre canal, i ja tindríem aleshores esta part del perfil inicial creada. Ara ens podríem tornar a anar a dalt a la dreta, al nostre logo, i ens anem al panell de control del creador. Així ens dona algunes recomanacions o cosetes que ens vol mostrar, datos d'interès que vulguem saber, però nosaltres ens anem a gestor de l'stream i comencem per ordre. Esta és la primera pantalla que haureu de tindre en compte a l'hora de fer els vostres directes. Com veieu, així posiciona un munt de botonets, cosetes vàries que anem a explicar a poc. Esta és la pantalla a la que vindreu quan aneu a fer un directe. A l'esquerra teniu el xat, per si voleu anar llegint el xat en el mateix moment que esteu fent vosaltres el directe. Així enmig vos apareix una previsualització del que vosaltres esteu fent, no? del directe que esteu fent per a comprovar que tots estiga veient correctament. Dalt tenim dades d'informació com el temps que estem fent el streaming, els espectadors que n'hi ha en temps real, els seguidors. Després el punt més important és el d'editar informació de l'stream. Així és on vindrem cada vegada que comencem un directe a posar-li el títol, a decidir quina volem que siga la notificació que li bote als nostres seguidors, decidir la categoria, molt important, i és que quan comencem un directe doncs hem de saber si volem jugar a alguna cosa, si volem estar xerrant o tal. Per tant, així vindríem i posaríem la categoria que anem a fer. El streaming podeu començar-lo xerrant i, per tant, posar la categoria de xerrando, però si després comenceu a jugar a un videojoc, doncs en meitat de l'streaming podeu vindre i canviar aquesta categoria. Podeu decidir a més si els vostres directes el pot veure tothom o solo els subscriptors, però que el streaming ho fem per a que ho veig a tot el món. Si tirem un poc més cap a baix, així podem trobar les etiquetes, que bàsicament són les paraules claus que podem afegir sobre el nostre streaming per a que sigui més fàcil de trobar de cara al públic. Per exemple, com veureu, tinc català, xarla, valencià, LGBT, català altra vegada perquè és l'idioma, i segons el joc o la temàtica del nostre streaming, doncs podríem afegir certes paraules clau més. Important, l'idioma de stream català per a que tot el món sàpiga en quina llengua estem fent el nostre directe. D'altra banda, per així tenim altres pestanyetes en les quals ens podem fixar, però no tot el món posicionant aquestes mateixes. Per què? Perquè bàsicament a Twitch tu quan comences eres una persona més, una persona que pot emetre en directe i té les funcions bàsiques de la plataforma com a streamer. Però a mesura que comences a fer més directes pots optar a ser afiliat de Twitch. Això què significa? Doncs poder desbloquejar moltes més funcions al teu streaming, com que la gent es pugui subscriure al teu canal, poder afegir més emoticones per als teus seguidors i altres funcionalitats com la de, per exemple, fer enquestes en el propi directe. Per a optar a ser afiliat has de tindre mínim 50 seguidors, haver fet 8 hores de directe en l'últim mes, haver estat en streaming
streaming per lo menos 7 dies distints del mes i tindre una mitjana de 3 espectadors durant tots els teus directes. I per últim, així teniu la font d'activitats, és a dir, el que passa també en l'streaming. Quan algú te segueix, quan algú t'envia alguna història o algo, apareix en la font d'activitats i vosaltres podeu llegir, podeu tafanejar qui és el que està fent alguna cosa en el vostre canal. Si ens anem altra volta a la banda de l'esquerra tenim el panell anàlisi, on podem consultar el resum, les estadístiques del nostre canal. Així, per exemple, en resum dels streams podem veure cada streaming puntualment quina ha sigut les nostres estadístiques i saber un poc més sobre els nostres directes. Si ens anem a la següent pestanya, que és la de comunitat, podem afegir funcions als nostres espectadors, i és que si volem donar-li el VIP, no? El privilegiat o el moderador a alguns dels nostres seguidors, podem fer-ho en aquesta mateixa pestanya. I si voleu saber qui vos seguís, podeu punxar-li a llista de seguidors, però jo ara no ho faré per a que no veieu qui m'està seguint a mi. Ara ens anem a una de les pestanyes més importants, la de contingut, i començarem per estudi de vídeo, lloc on vosaltres podreu trobar els streamings que heu fet. Si sou usuaris bàsics de Twitch, quan feu un directe i marqueu la pestanya guardar, de la qual en el pròxim vídeo parlarem, els vostres directes es guardaran durant 14 dies en esta pestanya, en el vostre canal, on vosaltres podreu fer distintes coses, entre elles el propi fet de descarregar el directe per assegurar-vos que el teniu guardat. Si sou afiliats, entre altres opcions, els vostres directes se guardaran durant més dies en el vostre canal, però si voleu que sempre estiguin disponibles, si li doneu a destacar, vos du a una pestanya on podreu marcar el temps de l'streaming que voleu assegurar, i a partir d'ací el vostre directe se quedarà publicat per a sempre. Però ja vos dic que cal ser afiliat per a poder tindre aquesta opció. Per anar a lo important, ara ens anem a la pantalla de configuració i punxem a l'streaming. Hi ha diverses coses clau en esta pestanya a tindre en compte. La primera d'elles és la clau de transmissió principal. Vosaltres, quan aneu al programa des del qual fareu un directe, que normalment sol ser l'OBS Studio perquè és el més recomanat i el més utilitzat pels streamers, la clau que veieu així que tinc tapada és la clau que haureu de posar-li al programa per a dir-li has d'enviar este directe a esta adreça. I després tenim així altres opcions en les quals entrarem més profundament al següent vídeo, però la única que ja vos he de recordar que heu de marcar és la de guardar emissions anteriors, per a que d'esta manera no se vos borre l'streaming una vegada hageu acabat de fer-lo. Ens anem a la pestanya canal i com veureu, així tenim part de les coses que ja hem configurat al principi, però ara ens dona més opcions, com per exemple poder afegir les nostres xarxes socials i que la gent, quan entra al nostre perfil, puga clicar en les distintes xarxes que nosaltres, o enllaços d'interès, que nosaltres li hem deixat a l'espectador. Altres opcions interessants d'esta pestanya és, per exemple, la de calendari, i és que si vosaltres voleu fer amb certa regularitat directes o voleu avisar que anem a fer un directe especial tal dia, podeu afegir-lo així al calendari de Twitch. Un altre punt important és el de contingut destacat, i és que si vosaltres voleu tindre una espècie de tràiler per a que quan algú entre al vostre directe, al vostre canal, el primer que isca siga eixe tràiler, doncs així és on heu de muntar-lo. Jo tinc així un tràiler que ja té un temps i pot ser de actualitzar. I ja per anar acabant, una de les últimes coses que vos vaig explicar en este vídeo és la de recompenses d'espectador. Els punts del canal són una cosa super divertida que desbloqueges quan eres afiliat, i és que els espectadors poden guanyar uns certs punts per estar temps durant el teu streaming, uns punts que per cert podeu posar-li la raó que vulgueu. Els meus, per exemple, són casalletes i he pujat aquesta imatge per a que siguin així de xulos, i amb els quals, si ens aneu a l'administrador de recompenses i desafios, podeu fer desafiaments, podeu fer distintes recompenses amb les quals els vostres espectadors podran gastar aquests punts del canal que aconsegueixen mirant hores del teu streaming i doncs plantejar-los molts reptes per a tu o contra tu i, bueno, mil històries molt divertides que es poden fer amb ells. D'altra banda, també podeu posar emoticones en el vostre canal, tant gratuïtes per als vostres seguidors com per als subscriptors del canal. I això també és molt xulo perquè és una senya d'identitat que podran posar al teu xat i al de la resta de streamers. Una última cosa que veurem en este panell és la de ferramentes de streaming. Així vos recomana les distintes aplicacions que hi ha per a fer directes a Twitch, però jo la que més vos recomanaria és Open Broadcast Software, perquè és el que tot el món utilitza, és la gratuïta i millor ferramenta per tot el que fa, i és la que vos expliquem així en Amic Directes, o sigui que aneu descarregant-la. Per acabar de veure tot, ens anem a anar al nostre canal punxant d'alta a la dreta i punxant així en canal, i veureu, este és el meu canal, com veureu, aquesta és la imatge, el banner que havíem decidit abans, així encís el nostre tràiler, i si ens anem a chat, aquesta serà l'aparença que tindrà el nostre canal quan nosaltres estem en directe i algú entre a veure'ns. Si ens anem cap a baix, el més important que heu de saber són
els panells. I és que a més de la informació que nosaltres ja hem donat abans, podeu configurar panells per a que clicant la gent pugui anar a les vostres xarxes socials, a enllaços d'interès o a plugins que vosaltres mateixa podeu afegir. I és que, per exemple, jo he afegit el plugin per a que els meus espectadors puguen trobar els canals que estan en directe de la web Poblet, dels creadors que tenim així al País Valencià, o els canals que estan en directe a Creadors TV, és a dir, dels streamers a nivell països catalans. Com veieu, podeu afegir informació, indicacions per als vostres espectadors. I ara sí que sí, ja tindríem tot configurat i ja sabem com manejar-nos per Twitch. En la pròxima píndola anem a indagar específicament en les opcions de streaming de Twitch. És a dir, anem a repassar les que ja hem vist i anem a veure específicament les opcions més importants que cal veure en la nostra configuració per a poder fer directes a bona qualitat i que, per descomptat, no se'ns borren. És a dir, que quan acabem el directe seguisquin ahí guardades per a poder compartir-les amb el món. Així que jo m'acomiade, vos recorde que soc Aitor, Iet i Vi a les xarxes socials. Espero que vos hagi sigut d'utilitat esta píndola i ens veiem al món de Twitch. Adeu!